Hola a tothom, anem a veure com podem incorporar una música a un àudio que ja hem gravat. Aquí hi ha un àudio que jo vaig gravar amb la meva veu, d'acord? I ara vaig a incorporar una altra música aquí sota, d'acord? Com a una nova pista. Ens anirem a Fitxer i aquí la nostra temptació primer serà Obre, però el problema de l'Obre és que m'ho obre com un document nou. Anem a fer la prova. Jo vaig obrir-lo, el tinc a baixades, per exemple, aquest, obre, i el que fa és em torna a obrir a l'Audacity, veieu, ara tinc dos, aquest i aquest, d'acord? I aquí tinc la música que he posat. D'acord. No és això el que volíem era que aquesta música m'hagués creat com una pista nova respecte a aquesta gravació. Per tant, tancaré aquesta d'aquí, la tanquem, no volem més els canvis, i ara el que farem serà, ens anirem a Fitxer i triarem l'opció Importa. Importa un àudio. D'acord? El buscarem i l'obrim. I ara sí, ens ha creat una pista aquí sota. Fixeu-vos les pistes, agafant el nom que té per definició. Això, com que era un àudio, una gravació, no es posa àudio 1. Jo podria posar, renombrar-la i dir que en lloc d'àudio fos gravació Jordi. D'acord? Què ens està passant? Aquí les pistes serien una miqueta com les capes del gym, és a dir, són elements que estan sobreposats, però aquí no hi ha jerarquia. Quan jo doni el play, sonaran les dues alhora. En aquests moments no puc atendre't. Deixa el teu missatge després de sentir el senyal. Gràcies. D'acord? Molt bé. Cosa a tenir en compte, si només vull sentir una pista, puc silenciar-la, silencio aquesta pista, i ara no se sent l'àudio. A l'inrevés, si silencio aquesta i aquesta li trec el silenci, només se sentirà la meva veu. En aquests moments no puc atendre't. Deixa el teu missatge després de sentir el senyal. Gràcies. Vale, molt bé. Què més puc fer? Doncs puc moure una pista en relació a l'altra. Puc agafar aquesta pista d'aquí, em poso aquesta banda d'aquí, m'apareix la mà i la puc col·locar allà on m'interessa, per exemple, aquí. Vale? Perquè això és el temps. Jo començo. Perdoneu. Està en silenciat. Tornem-hi. Ara que sona la música, no sona la meva veu, i en aquest moment en concret... Hola. En aquests moments no puc atendre't. Deixa el teu missatge després de sentir el senyal. Gràcies. D'acord. Vale? Imagineu-vos que jo el que estic fent és fer un muntatge amb aquesta música i aquesta veu, per tant, potser m'interessa que soni un tros de música, la meva veu, i després un altre tros de música, i la resta, doncs, m'és igual. D'acord? Per tant, ara jo triaré el tros de música que vull que soni. Anem a escoltar, per exemple, aquesta banda d'aquí. Molt bé. Aquí ja és molt més fluix, en canvi si em poso aquí... No, tornem. D'acord. Anem a fer aquesta prova. Anem a agafar... Farem una gravació per la meva bústia de veu. D'acord? Em vinc aquí a la mà. Perdó, quan està així, en un punt, el torno enrere. Vinc aquí a la mà, l'agafo. Jo voldré que soni aquesta franja de música que estic seleccionant ara. D'acord? Tota la música de l'esquerra no la vull, tota la música de la dreta no la vull, per tant hauré d'eliminar-ho. Fixeu-vos que aquí hi ha una opció que és retalla l'àudio que estigui fora de la selecció. Retallarem l'àudio que està fora de la selecció. Si agafo això, tots aquells àudios han desaparegut. D'acord? Si m'he equivocat, Ctrl Z, no passa res. Sí? Vale. En aquest cas, quan ja tinc això, doncs jo ho puc retallar. Si ja em convé, ja m'aniria bé, podríem retallar-ho amb aquesta opció. Retalla l'àudio que està fora de la selecció. Si fossin elements en concret, senzillament podríem anar seleccionant un tros i apretant la tecla suprimir, aniríem eliminant àudios. D'acord? Aquesta part d'aquí, fora. Sí? Em genera un salt. Va tallant. Clar, aquí
talla com pot ell, D'acord? Vaig a quedar-me amb aquesta part central. Per tant, m'agafaré aquesta part d'aquí, això fora i això fora. Molt bé. Anem a ajuntar-ho. Sí? Fixeu-vos, hi ha una altra eina interessant, que és aquesta d'aquí, que és ajusta l'amplada, ajusta la selecció a l'amplada, d'acord? I això és ajusta el projecte a l'amplada. El projecte sempre és la pista més llarga. Si jo faig aquesta, tot això em queda repartit. Clar, se m'ha allargat el temps, l'espai del temps. Si tinc una cosa seleccionada i faig ajusta la selecció a l'amplada de la selecció, només amplio fins que es veu tot aquell àudio. D'acord? Igualment, amb el zoom més i menys puc anar-me movent. D'acord? Sí? Veieu, aquesta ampliació és que això és un segon. Doncs ara un segon és d'aquí a aquí. Sí? No estem canviant velocitats, senzillament estem mirant de més a prop o de més lluny la gràfica. Vale? Per tant, ara, si jo ho col·loqués així, que tinc un àudio que em dura quan? Fixeu-vos, jo em moc per aquí, aquest punt final, quin és? Exactament als 18 segons amb 63. Sí? I tinc seleccionat des del 13.141 fins al 18.63, que és aquesta part d'aquí de selecció. Sí? Si ara dono play, només sonarà aquesta part. Sí? Si vull que soni tot. En arribar aquí s'afegirà la meva veu. Hola, en aquests moments no puc atendre. Deixa el teu missatge després de l'antic senyal. Gràcies. D'acord? Ja ho tenim. De moment, ara el que hem fet ha sigut juntar dues pistes. Ho deixarem aquí i en propers vídeos veurem com podem retocar i fer altres canvis.